30 minuts per l'inici d'aquest partit entre el Manresa i l'Unicaja i la gent que segueix entrant. Molts d'ells han seguit la rua de la grada d'animació que quedaven al bar Ítaca a 6:15. Han seguit el bar del pavelló del complex del Congost i a les 8, des de les 8 ja estan aquí al Nou Congost animant a l'equip. A la gent que segueix entrant en comptagotes, avui un partit on s'han acabat les entrades per general. Per tant, un pavelló que segurament estarà molt i molt ple, com ho ha sigut els dos últims partits aquí a casa. Absolutament ple el Nou Congost, que no para d'animar en tot moment. El partit està igualadíssim a la mitja part i això sempre fa que hi hagi bullici especial a les grades, amb càntics constants i tot el pavelló seguint aquesta grada d'animació que en cap moment para d'animar amb els seus tambors i tota la seva gent que omple tota la grada preferent d'aquí del Nou Congost de Manresa.